Passem ara a la proposta de resolució número 9 sobre la concreció del pla de mesures per facilitar tràmits en l'activitat econòmica i empresarial i sobre la simplificació administrativa, presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula per defensar-la la diputada senyora Pilar Pifarré. Gràcies, presidenta. La proposta de resolució que presentem al respecte de les mesures per facilitar els tràmits a l'activitat econòmica, abans de comentar-la un moment, simplement voldria fer un comentari també en què darrerament l'OCDE ha fet un estudi en el qual Espanya és el quart país dels 30 països membres amb un grau més alt de burocratització i de tràmits administratius en les seves administracions, en les administracions del seu govern. I a més a més també dir que Espanya és el primer país de la Unió Europea dels 15 en grau de complexificació de totes aquestes tramitacions burocràtiques i administratives. Darrerament les empreses se'ls va preguntar i a través d'unes enquestes van contestar totes unànimement l'accés de regulació, l'accés d'haver de recórrer gestories, de pagament de taxes, d'inspeccions que ben bé no sabien finalment, no tenien retorn d'aquelles inspeccions, i a més una dada que deien unànimement és que les administracions dels governs no valoraven els costos que comportaven a les empreses tota aquesta tramitació burocràtica i administrativa, que en el cas de la major part d'elles ve a ser més de 6.000 euros a l'any. Això per una gran empresa pot ser que pot no tenir, diguem-ne, massa transcendència, però per empreses petites i mitjanes, com és el cas d'aquí a Catalunya, que n'hi ha moltes, doncs efectivament sí que representa un cost elevat. Bé, de fet, a part del pla de govern en el qual fa referència a que s'intentarà acostar l'administració tant al ciutadà com a les empreses, fent-les més properes i àgils, i això està escrit en el Pla de Govern 2007-2010, el 17 de juliol del 2007 es va aprovar un paquet de 48 mesures per simplificar tramitacions administratives i tota la normativa, lògicament, que afectava les empreses de Catalunya. Això es deia, com a argumentari d'aquestes 48 mesures, representava una reducció de temps i diners. El 26 de setembre de 2007, al debat d'orientació de política general, el president anunciava la creació d'una oficina per al desenvolupament de l'administració electrònica que contribuiria a modernitzar i agilitar justament l'administració també, a part dels ciutadans, lògicament també les empreses. Bé, no obstant això, tant el pla de govern com les 48 mesures, com la creació de l'Oficina per al Desenvolupament de l'Administració Electrònica, doncs, tot i les declaracions d'intencions que plantegen, nosaltres amb el que demanàvem amb aquesta proposta de resolució era tenir la concreció de molts d'aquests elements, és a dir, quin era el contingut d'aquestes mesures, quin calendari, quines funcions, quin personal, etc. És a dir, que no esdevingués pura i exclusivament una declaració d'intencions. Bé, nosaltres creiem que amb la proposta de resolució en què es demanava tot això, doncs es podia detallar i podíem saber més coses que no pas les 48 mesures tal com estaven establertes. Possiblement ens diguin que això ha quedat una mica caducat perquè ara s'ha presentat un projecte de decret d'eliminació de tràmits i simplificació de procediments per facilitar l'activitat econòmica que el dia 28 de desembre es va publicar en edicte per informació pública. I bé, amb el contingut d'aquest decret nosaltres en moltes de les parts sí que hi estem d'acord perquè es concreten diverses qüestions, però pateix d'algunes coses reiteratives amb la proposta de resolució que nosaltres dèiem. Nosaltres volem acostar absolutament l'administració a la Generalitat, a l'administració, i així vam crear l'Oficina de Gestió Unificada, que ara en el decret aquest es diu OGE, o sigui, Oficina de Gestió
de l'administració també. Vam fer diverses coses, vam fer acords amb les cambres, etc., tot amb la finalitat aquesta. Els vull dir que hi ha algunes de les qüestions que amb aquest decret no queden clares i, per tant, ens reiterem amb el que demanàvem amb aquesta proposta de resolució sobre les 48 mesures. Hi ha coses, insisteixo, en què sí que queden clares i que són concretes, però hi ha coses en què no. I, a més a més, pensem que la planificació no pot ser exclusivament una planificació buida de contingut. El govern al·ludeix sempre a la planificació, que a més, si finalment no es concreten les coses són impossibles de seguir i de controlar. Si no hi ha indicadors no pot seguir què s'ha fet i què no s'ha fet, i a la fi, si no s'acaben fent, ningú pot passar comptes, ningú pot demanar comptes, i per tant fins i tot es poden produir descoordinacions entre departaments. Jo, a tall d'exemple, simplement i per acabar, vull fer d'aquest projecte de decret que encara està en tràmit, encara no s'ha aprovat, es fa referència que hi ha tot un capítol de tramitació electrònica, de tramitació telemàtica per a les empreses, en què diu que serà el mitjà preferent, simplement es diu això, en què els tràmits es faran telemàticament tan bon punt es disposi dels mitjans tècnics per fer-ho, un altre brindis al sol, sempre que es compleixin els requeriments d'una llei estatal qualificada de bases, que evidentment des del nostre punt de vista no la consideràvem de bases, però bé, que la mateixa llei no finançava, no aportava el finançament, i per tant és difícil, ja veurem quan es pot fer alguna cosa, i que la construcció dels serveis electrònics dels departaments, quan s'hagin fet, s'aplicaran tota una sèrie de mesures. Per tant, insisteixo en presentar tant a nivell de decret ja, com si no ho tornarem a demanar, com a nivell de les 48 mesures que es detallin i es concretin totes les actuacions. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies.